Molt bones a tots, amics i amigues, i benvinguts a la història d'Android Productions, aquest podcast que estem fent repassant tota la cronologia d'Android Productions des del principi fins a l'actualitat. I avui tenim una sèrie molt important al canal, de fet la primera sèrie que vam fer mai a la història com a tal. I bé, tenim una persona més que important en aquesta sèrie, l'únic nexe d'unió entre tots els episodis, que és el Josep Sonet. Josep Dixon també. Josep Dixon també, com estàs? Molt bé, molt bé. Un plaer estar aquí, la veritat. Vale, com es crea la sèrie? Estiu 2015. Tu, Pol i jo. I tu? Estem passant a l'estiu de 2015, molt avorridets. Fa un any ja de skateboarding. Caiem una tarda, anem al rulo de Sant Martí Sarroca. Què és el rulo de Sant Martí Sarroca? Bueno, és com bé has dit, un rulo, no?, que hi ha al poble, rodejat de carretera tot, com si fos un carrer, com si fos una manzana, no? Era un lloc com molt random, en plan, primer de tot, portem veient aquell rulo molt de temps. Sí. Sap, quin és el significat, sisplau, que m'ho expliquin. I van començar a fer la broma de... imagina't que visqués gent aquí. Dona una miqueta com per ser una casa, no? Amb la... allà perquè s'assegui al sofà, no? A dins... Bueno, molta imaginació, també. Clar, s'ha de posar molta imaginació. I jo començo a fer la conya de casa en senyors Dixons, que és en plan la gent que viuria allà, en aquesta casa, doncs imaginària. Comencem a fer aquesta broma i ens imaginem una sitcom. Tu saps què són, no? Les sitcoms. Ara, prega Déu que no t'hi hagis de trobar mai. Me deies que era sorda. Gorda ta mare! Friends, The Big Bang Theory, totes aquestes sèries que tenen les típiques rises enlatades, una comèdia de situació. I llavors ens feia molta gràcia, clar, imaginar-nos allà com a l'escenari d'una sèrie i res, començàvem a fer la broma. I com vam explicar skateboarding i als anteriors podcasts, teníem sèries ja que no es penjaven i entre una d'elles pues, estava ¿Quién coño vive ahí? ¿Quién vive ahí? En esta nueva temporada... Està basada en ¿Quién vive ahí? Que era un programa que feien a la Sexta. Anant a cases de gent, bueno, a cases dels nostres amics o cases inclús inventades. Hombre! ¿Quién vive ahí? Està sortint aquí del meu sòtano. Clar, entrava molt bé, no? Fer una broma de cases dels Dixon. Perfecte. Diem, va, tal, pues mira, viviu vosaltres dos, no? Perquè jo sempre era el que està en la direcció. I res, feu de Josep Dixon i Paul Dixon. Avui estem anant a la casa d'un amic que és estudiant de Harvard. Éreu estudiants de Harvard. De Harvard, es diu ràpid. I, bueno, teníeu com a bona sitcom pues una mascota, no? Com a bona família. Aquest és el nostre gos androide. Va pel cul, el gos! Gos androide, no? Tal qual, i ja està, no? Què era allò? Com una joguina per nens petits, que ens vam trobar allà a la brossa. Bueno, com la gran majoria de coses que surten, que ens les vam trobar allà tirades. La nostra galeria de llibres. Però... Cau en la puta! Però què és? Però el puto gos s'ha cagat, joder! Diu, ostres, em ve de gust unes Pringles. I obre les Pringles i hi ha una cagada dins. I després va buscar el gos i obre el gos i té una cagada allà al gos també. Clar, això el Pol li emprenya molt. I... bueno, la cosa no acaba bé pel gosset androide. Hi ha una cosa que jo crec que està molt definida ja en aquest programa. Es nota molt la dinàmica que teniu entre tu i el Pol. Sí. Que suposo que també seria la real. La relació de víctima, que ets una mica tu, com que tu tens la culpa sempre de que el gos androide es pixi i es caigui tot arreu, i tu intentes com justificar el gos androide. S'ha cagat a la galeria dels llibres! No li facis mal, sisplau! Que entre els dos fa que hi hagi una química molt especial, jo penso, no? Aquí tenim els personatges, els actors que estan en la seva hora de descans. Bé. Jo crec que també fa molt que de tota la vida ens hem portat, bueno, igual que amb tu, amb el Pol, igual. Literalment tota la vida, al col·le, sí. El Pol també amb tu és com molt exigent. Molt, sí, me'n recordo. És com molt exigent. Me'n recordo. Joder! Que t'esperis, que no he fet res! No vull que saltis! Totes les tomes falses i tot, saps? Que ja queda molt reflectit el plan. Tio, que no has dit bé això, saps? No sé què. Això es grava al juliol. Quin coño vive ahí? Episodi aïllat, sense pretensions de fer una sèrie. Creem un grup dels tres, ja més enllà de la sèrie o del concepte, simplement per quedar els tres, pues, estiu i tal. Comencem a quedar i tal, i diem, va, pues, un dia que ens estem avorrint, pues anem a gravar
un episodi. Teníem temps lliure. Estiu del 2015. Jo crec que al principi no teníem ni pretensions de fer una sèrie. No. Com comença el primer episodi? Amb una escena que ja és mítica. Jo me'n recordo que aquesta escena me la sabia pràcticament de memòria. Bueno, és que hi ha un munt de diàlegs jo de Canes Addictions que me l'havia vist tants cops aquesta sèrie amb el Sergi. Saps de memòria, Que me la sabia de memòria. Ei, puta zorra, extraño molt el mar i la muntanya. Comença així? Sí, crec que sí. I diu, però si estem a la muntanya! Ja, però muntanya. Sí. Jo també l'enyoro. Jo també l'enyoro. Però recorda que tenim un gos per cuidar. Sí. Quan vam estar per rodar aquest diàleg que jo t'he dit en 5 segons? Molt. Literalment molt, En part, jo crec... Què és el que passava a la sèrie? Bueno, jo tenia un problema. Quan el Xavi em deia els diàlegs i tal, recordo que no podia parar-me de riure. Sí, jo també l'enyoro. Però recorda... A mi això em rebentava per dins. Ho feu vos! Saps el problema? Que jo crec que quan a tu et passava això, que jo et veia que cada cop et anaves posant com més nerviós, saps? Llavors encara em feia més gràcia. I encara em podia controlar menys, saps, que abans. Que no puc! Era gràcia de... Saps aquestes persones que els hi passa a molta gent? Sí, a mi em passa. Que en situacions de nervis o... O de pressió o de... Torna. I això m'ha portat molts problemes a l'institut, sense anar més lluny. Va caure algun parte, tio, Per no parar-te de riure? Sí, en presentacions, d'allò sortir, estar nerviós o el que sigui, començar-me a riure i la profe que es pensava que m'estaven fotent inclús d'ella, saps? I sí, partes i tot, i trucar a casa meva, jo recordo això. Però per què rius? Va, tio, em poso jo la seva sudadera i ho faig. Bueno, a part de que els Dixons, després en coses que hem fet s'ha repetit això, perquè emborratxar paranormal... No és una cosa... Hòstia, el gos, que s'està morint! Atropellant el gos androide. Pots fer tu el soroll o... Es mor. I aleshores ja, bueno, un videoclip de 3 minuts, amb la cançó de See You Again de Fast and Furious. Hem de pensar que era 2015, que va sortir Fast and Furious 7. Era l'any de See You Again, de que s'havia mort el Paul Walker, de que no sé què, no sé quantos. Quan el Paul va a veure que el gos s'ha mort, és molt graciós perquè hi ha la tapa del gos, hi ha una roda i al costat hi ha un tros d'una carcassa, d'un mando d'una tele, el gos deuria trencar, feia moltíssim de temps. Això és l'únic que queda del gos. Posar-ho allà. Que fort, I surt Luri. Quin és el personatge de Luri? Dels millors, És especialista en ensenyar el que vindria a ser aquest dit, el dit del mig. El seu personatge és fer així. I fer fill de puta, no sé què, i agafar-te tu, fer que li xupes la polla. Encara estem en l'episodi 1 gravant aquí. Uri. Torna a aparèixer el primer episodi de la segona temporada. Si us recordeu bé, ell va sortir en el primer episodi i no va sortir amb més. Perquè, doncs, demanava més pasta. Està gorgeous allà, o sigui, està salidíssimo, I després l'últim de la segona, o sigui, al final. I, bueno, que mori el gos és el detonant de l'episodi. Sí, pel fet de que després... Bueno, li proposo jo al Pol, no?, d'anar d'emprendre un viatge. Ara compliré el teu somnis. Anirem de viatge. És que és molt random, la sèrie en si. És una boixeria, la veritat. Hi ha una cosa que em fa molta gràcia, que és que homenatgeu el gos posant-lo... A la porta, no? Per tu, gos. Androide, per tu. Quan tanca Casa Sense Dixons amb claus, que diu, bueno, vaig a tancar amb clau. I marxa, i se'n va. L'humor que tenia... Ja, perquè ens fes gràcia això, de gravar el primer que se't passa pel cap, literalment. Mira, això fa gràcia, vinga, pa'lante, ja està. Comencem la sèrie amb tu i el Pol, que també sou skaters. Vam començar més o menys al mateix temps a fer skate, ell i jo, però què passa? Que a mi no m'agradava igual tant com el Pol i hi havia alguns dies que el deixava a casa i ja està. Al qual episodi ja no el porta i ell el segueix portant. Aleshores, comenceu el viatge i us trobeu amb el Moro Juan. El Moro Juan. Faig l'aparició. Sí, veritat. Qui és el Moro Juan? Bueno, és un veí, no?, que tenim... Una Maria? La puta mare. Bueno, l'estafa, no? L'estafa amb raïm.
Ara volem emprendre un viatge i necessitem una quantitat. Cogollos necessitas, Mariano, cabrón. L'accent que té el primer episodi no torna a tenir Ja. tota la sèrie. Si és el Mono Juan! Sí, òbvia. Molt bé, veig que heu fet bé el vostre treball. Però com és que no ho vas fer així? L'accent! Se't va oblidar, no? O igual, Sí, no? oblidat. Bueno, és el que has dit, que com no ho teníem com si anés a ser una sèrie com a tal... A l'episodi 2 és de road trip per la muntanya. T'agrada aquesta muntanya? Sí, o què? molt. Però encara estem buscant el Mono Juan. Sí, gran fill de puta. Apareix a l'Ayman. Hòstia, un tio! Hòstia! Corre! L'Ayman pregunta que si hem vist al Moro Juan i des de lluny li diem sí, perquè ens pensàvem com que dèiem que si estàvem buscant el Moro Juan, saps? Total, que baixem i li dic, on està el Moro Juan? I diu, no, que si l'heu vist. I dic, però tots que li bolles ens comencem a pagar, no? Em fa gràcia perquè el Pol baixa amb l'skate a les esquenes, perquè jo recordo que l'skate se'l posava a la motxilla al darrere per portar-lo més fàcil. És veritat, sí, no en recordava això. Jo baixo així. Baixa amb els peus. El Sergi es diu Abderrahman III. Però tu, Abderrahman, tercer? O era segon? No, era tercer. Ah, val. Abderrahman, Ayman apareixen a l'episodi 2, primera aparició d'ells, i fan de sequaces del Moro Juan. Els aneu trobant conforme pugeu al castell. Què heu vist al Moro Juan? El Sergi ens pregunta a mi i al Pol que si hem vist el Moro Juan. I nosaltres li diem que sí, que estava... Sí, l'hem vist, s'acabó d'escapar. referint-nos a l'Ayman, però clar, l'Ayman no és el Moro Juan. Però com ningú es va donar compte de que ens estàvem equivocant en aquell moment? Això tu, tio, tu ets el director. M'agrada molt el Sergi com us agafa d'aquí i us porta... Ens porta així... Puta. Collons heu fet amb el Moro Juan, Nosaltres no hem fet res amb el Mono Me Juan. cago en la puta, ja! Com bé diem, la sèrie sorgeix de paròdia sitcom, tal, no sé què, i volia que el soundtrack fos sitcom. Casen, senyors Dixon. Però clar, totes aquestes no tenen copyright ni res, no? No, eren sense copyright. No eren ni tan sols que jo trobés cançons per separat, sinó que era un vídeo amb diverses cançons per posar una sitcom. Clar, estem parlant de les cançons, duraven 10 segons. Ja. Per això és que hi ha cops que pla general es veu que eren els Dixons i llavors es veu l'escena, no? Com fan a les sitcoms. Sí. Clar, la cançó durava els 10 segons. Clar, llavors estava com molt ben trobat. Clar, si em diguessis de posar la cançó sencera no te la podia posar perquè havia de pagar, saps? Tu t'has d'anar en cert moment, no? Sí, jo no estava al final d'aquest episodi. Com ho solucionem, això? Sí? Sí. No. Que el Mono Juan i el Derramant tercer ens estan seguint. No fotis! Juro. Vaig a veure si els trobo per allà, vale? Vinga, ens diu. Solucionant problemes ràpid, Típic quan ens posaven hores, saps, per avui a les 7 a casa, Que has de fer deures i... Què passa en el segon episodi? Que comença amb el Pol, que et troba tu... Sona raro, però em vaig quedar atrapat. Però, personet, què fas aquí? Joder, que no puc sortir. Estic així, amb la cama així, ficada, que no puc sortir, m'ha de venir el Pol amb l'skate. Estava buscant el Mono Juan i m'he quedat aquí, encallat. Va, anem. I que em fa com una palanca, saps? Em fa com una palanca així, perquè surti. I amb diferent roba. Era un altre dia. Sí. En el seu moment hi havia molta gent que em deia és que no fas la sèrie amb guió, és que hauria de tindre un guió, és que no sé quantos... En aquest episodi queda demostrat que quan us donava guió, quan us deia una frase en si per dir... No podíem. No podíem. No. M'he escapat del Moro Juan. El fill de puta ens està buscant, així que anem cagant lleig cap a casa. No, quedava bé, allò. Mira-la, està allà! Està allà! Està allà! Tal qual, com robots. Sembla que feu els pesaments, tio, que vam per fotre, tio. Em flipa el muntatge amb dubstep quan arribeu a casa dels seus Dixons. Ah, mira, està allà. I anem corrent, no? Aquest episodi té una escena, per mi, de les... És que té escenes molt bones, que no són Dixons, però aquesta serà espectacular. El Mono Juan i l'Abderrahman ens estan seguint. Ens hem de mudar. Si no, ens mataran.
I el tio comença a plorar i se'n va... Em vaig corrent cap a la puta vinya. Doncs, bueno, corrent, però corrent com si fos un nen de 3 anys, no? Amb les cames així, com si portés penyals, saps? I aquí, cabron, que tens davant el Pol fent el subnormal, però el subnormal com mai se l'ha vist, Ja, i tu tio. estàs, sèrio? Normal. Mirant-lo? Era quan jo em suposava com un d'això que em començava a riure del fet de, guai, de dir aquesta frase, no em puc equivocar. Ara, amb l'escena del Pol, ell feia el subnormal. Jo no havia de dir res, saps? Estava d'esquenes, a més, i jo suposo que per això no em va fer... no sé. I bueno, us aneu de viatge perquè trobeu una oferta. Ens donen un pis per sol €1. Vaya ofertón, Qui està darrere? Moro Juan. I Abderrahman. Que els vol agafar. Quan vinguin aquí els pillarem i els matarem! Tu vas amb el pal De mudança. de vagabund. A sobre, m'he comprat un bigoti fals perquè no em descobreixin. Arribeu i a l'Abderrahman posa un bigoti, perquè no el conegueu. Acompanyeu-m'hi, home. Esquerra. Li pica una abella al Sergi mentre estem gravant ja al final. De fet, si fixes, al muntatge es nota que ho volíem fer ràpid perquè li feia mal. Fot mal, si et pica una abella, tio. Han picat. De fet, sí que m'han picat les putes abelles. No estàvem lluny, però, hòstia, uns 10-15 minuts el Sergi sí que tenia, per arribar a casa, caminant. Episodi 4. Aquest episodi és una miqueta homenatge a Pesadilla en el Street. Que he tingut un somni, dins un altre somni, dins un altre somni, dins un altre somni. És un somni rere un altre i tal. I en aquests somnis es desenvolupen situacions de lo més descabellades. Quan us desperteu teniu una erecció. Sí. No sé què portàvem a dins dels pantalons en aquell. estaríeu posant, no tinc ni puta idea. Però era una cosa gran, De fet, hi ha un moment que el Pol també té els pits inflats. Joder, he somiat que ens barallàvem. Aleshores, al final de l'episodi hi ha una pelea entre bons i dolents, que és una miqueta on es tanca l'arc que van començar en el primer episodi de vosaltres contra el Moro Juan i els seus sequaces. Evidentment, la família Dixon surt victoriosa. La pelea amb música de Naruto. També dura bastant aquella escena, no? Sí, és llarguíssima. És llarga, I bueno, i aquí hi ha la mid-season. La mid-season és la meitat de temporada i comencem amb l'episodi 5. Ve la idea, no?, per un vídeo del Rubius, que em vull fer youtuber, em vull fer famós i... És bona idea, per què no? Sí. La gent està guanyant milions i fas un gameplay normal, tranquil, i té 3 visites, un desastre. Però no és fins que el següent vídeo et poses a fer l'imbècil. Exacte. I allà és on funciona. Allà és on venen les visites i la gent ho veu. Què passa? Que comences a guanyar un munt de visualitzacions, tal, no sé què, i el Pol li agafa una miqueta d'enveja, saps? I diu, pues jo també vull sortir, surt allà ballant. La castanyera! La castanyera! Així que... Lo de la castanyera, no? Vaig a mirar quantes visites va tindre el vídeo d'ahir. I què passa? Que el dia següent mires visualitzacions i han baixat una miqueta perquè surt el Pol. Clar, aquí tu ja et fas ric i te'n vas de casa. Me'n vaig. Bueno, deixo el Pol, deixo la vida que tenia, no? Quina pena, a mi... Sí. Aquest episodi és molt dur, tio. Abandones el Pol per soberbia. Sí. O sigui, és pura soberbia. Els diners em van canviar. Tens un poder en aquell moment que et fa dir, mira, em sap greu, Pol, però me'n vaig a una casa. Josep! Adéu-siau! Dixon! Hi ha un moment que dius que et follin, tinc més pasta que tu, bastant trist aquell moment per la teva part. Tal qual. Que et follin, cabron! Que et follin! Tinc més pasta que tu! Me'n vaig anar a una mansió. Lloc gran a Sant Martí Sarroca, abandonat, que puguem entrar, la discoteca. Sembla un lloc així de rics. Aquesta escena representa el moment, jo crec, el millor que havia fet mai. Tu saps el curro que tenia editar? Una escena així, amb tantes càmeres ràpides, amb tants efectes, i al moment me recordo que és divertíssim, és la polla, la música és increïble, tal, no sé què. Tio, em va fer moltíssima gràcia, no podia parar de riure, tio. Les meves cares, la meva d'això de sobrat, no? Utilitzeu les fulles dels arbres com si fossin diners, és veritat. Aquí que guau, però també amb la clau i tot, Sí, jo amb la clau. Aquí fas com...
I allà apareix el LeBron, s'obre el nou cercle. I igual conec com a la festa aquella, no?, de la mansió i tal. Bueno, com els dos som youtubers i tal, pues decidim anar a buscar, a veure com està el Pol, no?, crec. Pol! Això està superdeixat. Aparta. I ja no està. El doneu per mort, fins a tal punt que a l'episodi 1 de la segona temporada li feu una tomba. Sí. Just davant de Kansas Dixon. Aquí estem fent la tumba on va morir Paul Dixon. Amb el Pol comenceu els dos com a estudiants. Però això és el primer episodi, després ja no s'explora més això. I aquí els dos comenceu com a youtubers. És un moment perfecte per fer un vlog. Ja no torna a aparèixer mai més. I dius, cony, per què no ho explorem això una miqueta, saps? Com que se'ns oblida. No m'havia donat, d'això jo. Realment no... Era tan fàcil com, en un cert moment de l'episodi 6, es pren la decisió de que... Mentre no trobem el Pol, ens quedarem tu i jo vivint junts. I és simplement una decisió que es pren al moment i és com, bueno, pues en el segon episodi pues ja es veurà el que fem. Sí, anàvem així, sobre la marxa ja... Això no era en plan... El Pol ens diu que ell se'n va de la sèrie. Oh, pues buscar una altra persona. Tu voldries ser el que es queda a la sèrie? No era així. El Pol és com, es desvincula una miqueta del grup, pues gravem una persona amb la que sigui més fàcil gravar, perquè jo necessitava gent amb la que fos molt fàcil. Que pogués quedar i ja... Per reunir-vos a tots, perquè era molt complicat. A veure, jo crec que el problema de la recta final de la primera temporada és que posem ja un personatge nou, que és el LeBron, que és molt de sopetón. Vull dir, el 5è episodi apareix al final, el 6è és la transició, i el 7è veiem una miqueta més la relació entre vosaltres. Però jo crec que no és fins al primer episodi de la segona temporada que ja no hi ha algú construït entre els dos, saps? Per això aquest final de temporada me sembla tant que va com a trompicones, saps? Amb el LeBron el vaig conèixer aquell any, crec. Jo crec que no teníem tanta química com podríem tenir amb el Pol, no?, que és, bueno, des de P3. Junts, a classe tal, amics... Alejandro LeBron, conegut com a LeBron Dixon, sí. La relació entre tu i el LeBron, jo la podria veure com algo més tirant cap a l'homosexual. Sí. Podria ser, això? Sí, oi? Jo crec que sempre hi ha com una tensió entre els dos. Josep! Bueno... Sí, l'emoció del moment. Cosa que amb el Pol no... No hi havia gens amb el Pol. Comencem a follar, ja! Follau, tio, hòstia, que dona visites això, que no veieu que dona visites. Sí, LeBron! L'Àlex diu... Sou vells? No, vivim junts perquè som molt amics i tal, i res més. No crec que sigui més. Sí, que és això. I la cara que foto de... Tenim Abderrahman III i... Tindríem per aquí el Moro Juan, com el podeu veure per aquí. Mono Juan. A partir de l'episodi 7, aquests es converteixen en els aliats, no, diguéssim, amics ja de Kansas Dixon. I es converteixen en personatges recurrents ja en la sèrie. Bueno, a part de que el Mono Juan viu al costat d'on esteu vosaltres a... Sí. Recordem, a on viu el Mono Juan? Una valla publicitària. Sí. A l'episodi 7 li posem a l'Abderrahman que vigui a l'arbre que hi ha just davant, que és un oliver, si no m'equivoco. Bueno, està tot fet merda, però et pots assentar el totxo. Sí. Ok. Està una miqueta dur. Sí, és còmode. Els collons! I bueno, pues allà ja tenim creat com un ecosistema, no? Com de veïns i tal, inclús aquests... Està guai. Està molt xulo. Quan acabem la primera temporada, decidim penjar-la al canal, perquè, com dic, no s'anava a penjar, anava a quedar com algo com les sèries de Quin Coño Vive I, totes aquestes sèries, però dic, va, anem-la a penjar. I la pengem del gener al març. Clar, la primera temporada hem de comptar que no tenia tantes estrelles convidades, perquè simplement gravàvem els de sempre i ja està. Però la segona ja sí que va aparèixer més gent, amics nostres. Tenim dos invitats especials avui. Tindríem aquí el Roger i també tindríem a l'Eix Barquero. I això és perquè la sèrie va arribar més gent, és a dir, la sèrie quan es va estrenar la primera temporada la coneixia gent de l'institut i tal. Bueno, doncs aquí han arribat nous actors contractats últimament. I ara algú que la gent tenia present, no? L'Àlex, per exemple, és anar més enllà, no sabia res de la sèrie fins que es va estrenar. Hi ha una cosa molt divertida, que és que els episodis en general duraran 10 minuts, però amb les peces falses, que són 4 minuts o 5, hòstia, allargues l'episodi. Són bones. Són bones també, Pues ja tenim com a falsa. Tu de petit fas moltíssima gràcia. La primera interacció entre tu i el Pol en una producció d'André Productions és divertidíssim. O sigui, jo no puc parar de riure, tio. Hòstia! No, què dius? La veu. Merda, tio, aquesta càmera és una puta merda. LeBron! La veu així de tant de nen, saps? Amb el cap rapat. Ja, no sé, perquè
I de la forma al cap, oi? Perquè tu has canviat molt. Sí, sí. Anava a la pelo on m'havien portat mons pares sempre. Fes-me el que vulguis. És aquella època de la vida que et vesteixen els teus pares. Bueno, no, sí, però que tampoc em volia jo... Tota la vida l'havia portat així curt, saps? Però sí que és veritat que quan era inclús més petit, que anava al col·le, el portava curt, però em posava gomina, saps, tal, me'l pujava cap amunt, el pèl de punxa i tal, però no sé per què aquí, Vesties sempre amb camisetes de l'Inside. De l'Inside, tio, sí, m'he donat. Com caminaves tu a casa dels Dixons? Moltes vegades, perquè això és algo que... Sempre t'ha fet molta gràcia. Sí que és veritat que camino com fent rebots. I camines molts cops a la sèrie així. Sí. Perquè el Sergi sempre et deia però per què camines així, marica? Bueno, pues estem aquí a les colònies. Clar, una història de por. Sí. Tu i jo sempre hem tingut molt bona relació. Sí. Tant a l'ESO com a primària, sempre hem compartit... I tant, sí, sí. Normal. Amics que es fan sempre bromes i al final que els Dixons és una comèdia, ho exposes allà i hi ha moltíssimes bromes que surten aquí que estaven realment. Com si ho xupessis, com tu saps. Per exemple, se m'acudeixen unes quantes frases mítiques que han quedat de casa en els Dixons, vale? Frases mítiques tens i tot. Sí o què? Xuque. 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 Sobretot en els primers episodis no ho paraves de dir. Per què et diu el Pol puta zorra? Ai, puta zorra. Què cony passa, puta zorra? Li hauríem de preguntar al Pol. Li hauríem de preguntar al Pol. No! No es tiren coses al terra, home. Què dius, gilipolles? A més, l'Aiman dient com una cosa en plan, tio, saps, reculla-ho tal. Però què dius, Gilipolles? Estàs boig? Estàs tocat de dalt o què? D'on és això? Ho dic jo amb el tatxa quan ens ocupen la casa. Jo tenia fred i he cremat aquests mobles que hi havia per la casa. Però que tu estàs boig, estàs tocat de l'ala o què? Entre les frases que hem dit, els personatges i el vocabulari, vam acabar formant un lore sobre casa en els Dixons molt peculiar. El sonet encara no ha arribat. I ja és l'hora de sopar. I jo volia menjar gasela fregida. Que fem gasela? Vaig a buscar gasela. La gasela és una broma un cop més, dels tres. El Pol ens explicava que la seva tieta, crec, havia anat a Àfrica i havia menjat gasela a Àfrica. El mot de gasela ens feia gràcia i era com, gasela, tal, no sé què. I el menjar preferit dels Dixons és la gasela. Es menciona una barbaritat. Sí, per això. També es menciona per la teva part la trina. La trina és una beguda de la sèrie que tu consumeixes molt i tot ve arreu del 7è episodi de la primera temporada. Trina. I es repeteix aquesta broma. Que bones estan les trines del sonet. Tele plana curva amb tetes. Em quedo amb el teu patinet. Es queda tal. Jo em quedo amb la tele curva amb tetes. Era la tele, no? La tele curva, però lo de tetes? Això és com dir tele curva plana i amb tetes. Amb tetes, ja, per rematar. La tele ha acabat destrossada per aquí. Com va rodar la sèrie? Jo crec que quedàvem els que podíem, no? Sí. Anem a la temps com acaben sortits en acabar un episodi. I amb la gent que quedava, doncs, aprofitaves per fer l'episodi. Ja està fet el guió de Casa dels Dixons. Aquí estaria. Mira-te'l i a veure què et sembla, vale? De fet, una de les grans raons per les que no hi havia guió era perquè jo no podia predir qui quedaria. La vida en aquells moments era molt espontània, no? Reunia gent i que estiguessin aquells i tal i qual, doncs era complicat degut les circumstàncies, m'entens? Però sí que és veritat que la idea del guió jo ja la portava des de casa. Tenia com una escaleta mental. En aquest episodi se'ns posa que el sonet ha desaparegut. Vale? L'episodi dirà on està el sonet o alguna així. És provisional. El guió encara no està escrit, no? Podríem dir. Llavors sortirà a l'Aleix i el Roger. El Roger és un home que ha perdut el treball, no? I a l'Aleix encara no ho sabem. Això s'anirà, conforme vagi avançant, es anirà sabent, d'acord? I després, doncs, conforme anàvem gravant, se m'anaven ocorrint noves idees. M'ha ocorrit una idea. Però què collons, i dius, què ha passat aquí? I fem una altra i... Ale, tio! No! Sí, va! Xavi, no, tio! Va, ja! És quan pico, Joco. Però què ha passat aquí? Què ha passat aquí? Bueno, tornem. És que literalment deies la frase que havíem de dir tal qual aquella frase. Què cony va passar ahir?
No recordo res. I fa... Atenció, perquè el Sonet es riu quan descobreix les escenes. I te'n vas corrents. Aquí, una branca aquí. Sí, sí. Sí, una petita. Però vens de... Vinga, va, ja. 3. Treies la càmera, gravaves, la dèiem i ja està. Així de fàcil. Sí, sí. Ja portem unes quantes vegades fent aquesta escena. Òbviament, en alguna igual, no? Es necessitava més d'això, però la gran majoria de diàleg era així, en el moment que se'ns anava passant pel cap. Sí, de fet, entre tothom anàvem proposant idees en el mateix rodatge. I després, si es queia, doncs veiem el plano entre tots. Però això només passava quan el plano era molt bo. Anàvem superràpid, igual estàvem per gravar un episodi, què? Una hora i mitja, 2 hores, com a molt. Home, en una tarda ens donava temps de sobres a gravar un episodi sencet. Un dia bastant productiu, la veritat, on hem gravat ja gairebé el capítol sencer en apenas 2 hores. Estem sent productius, no? El següent. Sempre se sentia al principi de plano el clic de quan jo clicava el botó per gravar. O, més del que volia, se sentia l'acció. Conforme avancen els episodis, es nota que al principi és estiu, després és hivern, i després torna a ser estiu, en tota la sèrie. Sempre gravàvem a la mateixa hora, seguríssim. A les 5, 4... La primera temporada gravem a l'estiu, que és allò, lluent, va fent a més una escala de que és, clar, és gairebé fosc. Jo crec que la lluminositat marcava molt el tempo d'aquell episodi. He de dir que us tractava molt malament. O sigui, jo us tractava fatal. Era increïble el malament que us tractava. Eres un director dur. Periodista. Vinga, 3. I jo dic... Sí. 3, No ho sé. 2. Però és que si no sabem... Tio, va, improviseu, hòstia puta. És que és més o menys això, ja. Que no, que ara es grava des d'aquí, hòstia, va. Va, Sonet, vine. Ves, digue-li. Lo mateix. Ah, vale. Te fotré una hòstia, cabron. Pues digamos... Ja! Fora, que faig un plano ja, hòstia puta, gilipolles. Em perdones? Sí, ara tu em vols demanar disculpes aquí. Et demano disculpes, em perdones? Et perdono, et perdono, sí. Però sí que és veritat que en el rodatge vosaltres, cabrons, tampoc m'ho posàveu fàcil, eh? Cámara, ho has gravat? Va, tio, grava d'una puta Ho he gravat. Estàs gravant? Ja! Ja. Ja! Ja. Què fa, tio? És que... Quina puta ràbia. No fa gràcia, hòstia! Que no fa ni puta gràcia el que fa. Ara el fotré, ràpid. I hi havia cops que estàvem 20-30 minuts per gravar un plano perquè no us ho preníeu en sèrio, cabrons. Què fas, marrano? Què dius? I aleshores, quan aconseguíem que sortís bé d'una part, sortia malament de l'altra. Va, ja podem gravar jo. Això venia de la relació que tenim entre tots. Clar, la confiança, òbviament, jo... Confiança, sempre dic, dona fàstic la confiança. Ens fèiem bromes de tractar-nos malament molts cops. Vale, ja està gravat, està quedat perfecte. Lebron! Hombre, Lebron, també podries portar això, no? Vinga. Vinga, Lebron. Lebron! Edició, Movie Maker. Càmera, la mateixa que skateboarding. La taronja, que hem vist que quan s'engegava feia... Una cançoneta, sí, la cançoneta. Però vens d'aquí. Tota la sèrie es va rodar amb la mateixa càmera. Quan vam acabar la sèrie, va ser quan jo vaig fer el pas de canviar la càmera com a tal. Quan vam acabar tota, llavors vas canviar. Sí, em vaig canviar de càmera just. Problemes que teníem amb cases Dixons. Primer problema. Sempre que gravem Dixons fa bé, que és una puta merda, no? El vent heavy, eh? Heavy. Era molt heavy. La primera temporada no hi ha pràcticament vent. Comences la segona? Sí, hi ha alguna que no s'entén, eh? L'episodi 3. Flipa, eh? És una barbaritat, no es pot escoltar. No. Venia el vent, però és que a la meva càmera li afectava d'una forma el vent. S'escolta moltíssim. Un problema que vam tindre, això ja més els 3 últims episodis, era que s'entelava la càmera. Sí, però hi ha una part que no es veu res. Bueno, el problema que hi havia era que s'entelava, jo no feia res per desentelar-la. No havia passat anteriorment, gravéssim o gravéssim. Igual la càmera s'estava fent vella i tal, i tindria alguna a veure amb això. A casa dels Dixons es reunia molta merda. Collons.
I el rebost està fet una merda. Bueno, ja estava fet una merda, però està igual. Jo no sé per què hi havia tanta merda, ja. Nosaltres no la tiràvem, tampoc. No. Quan anàvem, no, saps? No, mai hem tirat res com a tal allà, al rebost, el que li dèiem. I sempre hi havia com més merda, tio. Coño es eso. Ves allà, avall. Chorizo ibérico, 1,48 euros. Puede contener trazas de lactosa. Era un lloc de pas per gent que se sentava allà. Però merda, en plan, com lo del gos, aquell que teníem. Què fot allò allà, tio? I bueno, utilitzàvem la merda al nostre favor. No, mira. T'he de dir, em feia molt de fàstic, Agafar... Vaig a buscar la llana. Això estarà bo. Bueno, jo mai ho havia fet, però crec que algú sí que ho ha fet de donar-li un petó a algú. Algú ho havia A Fernando segur. Al Fernando segur. Mira, és l'únic que et diria que dic, amb això, tio, de veritat, era el pitjor. Tu has de comptar que res, o sigui, no ens gastàvem res. Res de lo que... Ja. Res de lo que sortim menjant o bevent, ho vam comprar nosaltres. I si surt alguna cosa és accidental que tu aquell dia decidis comprar pipes Pipes, l'únic, sí. A l'estand. Pipes, l'únic. Bueno, doncs aquí els actors Ara farem planos aprofiten de per tu menjar. caminant. I aquí aniran sortint els crèdits, vale? Aquí està el director. Això vol dir que quan surt una llauna de Red Bull i se la fot al Lebron Què? i fa com si begués, allò que has de saber qui s'ho ha... Ja, tio, que encara s'hauran pixat i tot, saps, allà... I com això, 40.000 coses que surten a la sèrie. Vols algú per picar, com un cacaulet? Un cacaulet. L'única cosa que he trobat, de fet, tinc d'anar a fer la compra. Però això té una cosa molt bona que ens portava molta imaginació. Mira. Espera, tinc una idea. Aquí està. Qualsevol cosa ens la imaginàvem amb la casa. El timbre. M'ha trucat el timbre. Sí, ja sóc. Igual amb la casa d'Abderramán i amb totes. Tu què merda vols ara? M'acabo d'hòstia puta, imputa... Parts de Cançons Dixons, anem a desglossar-les. Primer, el menjador, no? Que seria on esteu amb la tele, hi ha una tele curva plana amb tetes. Per què coi no tenim tele? I estem mirant un pel·li sí. Mira què va passar amb l'anterior. Que s'arriba trencant un episodi. La puta tele! Tu que vas mamar molt d'estar allà, era còmode allò? No era gens còmode, tio. Quan em quedava assegut per gravar qualsevol escena i estava més de 5 minuts o alguna cosa assegut allà, jo no sé si era per la forma que tenia de que se'm clavava els ossos, tio, però quan m'aixecava i em pufava de peu, era una locura, em feia molt de mal. Això sí que ho recordo, també. Era molt incòmode, molt incòmode. La imatge de jo estar gravant era jo posat així, a un costat, no? Perquè se us veiés bé, el màxim plano general possible. Això és el meu rebost. El rebost és on... Allà tota la merda hi havia. Tota la merda que mengeu vosaltres. L'ametller és molt important. Aquí està l'ametller, no? Que, bueno, totes les ametlles boníssimes, no? És la iconografia de la casa. Teniu un mini jardí? Jardí, sí. Això és el nostre jardí. On culls blat de moro. Blat de moro. Avui estan tendres. És com una afició que té el teu personatge. Sí. Està xulo, també. El pàrquing, que es menciona en l'episodi 3 de la temporada 2, que és tota la resta de camp que tira amunt de Cançons Dixons. Que encara no hi ha cotxes, no? Però que pròximament... També tenim la galeria de llibres, que només apareix en el de Quin coño vive ahí. Exacte. Aquest seria el balcó. I l'àtic o balcó, que allà era on els nostres personatges fumaven o anaven a prendre l'aire. El sòtano. Que ens ensenyaràs ja el sòtano que havíem quedat aquesta tarda. També hi ha un sòtano que no es menciona però no arriba a sortir mai. Per on es baixa no ho sabem, no? No tenim ni idea. Hi ha una cosa molt xula dels primers episodis, que és que es veu tot molt verd. Hi ha molta vegetació al costat de Cançons Dixons i conforme avançaven els episodis sí que va decréixer molt. Molt més trist, Hi ha un munt de plantes. Sí, i ja no parlem de la seqüela que van fer. Clar, el reencuentro. El reencuentro sí que es veu xungo, allò. Tot i que ara no hi ha cotxes, en un futur es podrien posar.
quan comencem a gravar no hi ha tants grafitis. I conforme vas a la sèrie hi ha més grafitis. Van apareixent, Igual la gent, clar, la gent estava ferventemente lligada a la sèrie i molts fans deurien anar allà. Hi ha una cosa molt xula de la segona temporada, que és que aquests primers 3 episodis les trames són més episòdiques. Per exemple, el resacón de la primera temporada es tanca allà, aquesta trama. No hi ha una trama que seguim. Episodi 1, temporada 2. Hi ha una festa gegant pel teu aniversari, el del Josep Dixon. Bueno, la festa es descontrola una mica bastant. A omplir el Nestí, que servirà com a... Alcohol. Sí, com a alcohol per la festa. I tu vas aquí com... I apareixo jo en cert moment i dic, vinc a portar unes pizzas, tal, i dic, joder, és una puta festa, em trec així, soc el Mono Juan, som-hi tothom! I aleshores m'aixeco d'aquí i llavors porto tabac que havia agafat del terra un cop més i dic, ¡Comenci la puta festa! com si fos. Hi ha algunes fotos, però millor que no les vegis, les fotos. Aquest episodi és un homenatge, barra paròdia, a Resacón en Las Vegas. Sí, tal qual. Les fotos que apareixen al final, amb la mateixa música. Tinc una idea boníssima. Primer surt el Lebron sol, després el Sonet per darrere amb un pal així. El Sergi Grau gravant la sèrie s'ho passava superbé. Ara el Sonet. Tema fotos i tal, de festes i d'això, em mola molt. Hi ha bromes molt heavies a la sèrie. Moltes que venen per part de l'Oriol Rebella, que fa cada una. Vaya dos maricos. Què? Ets marico, Sonet? Sí. I ara què? No t'ajuda ningú, estàs tu sol. Tot el puto rato t'estic trobant, Marico. Però hi ha una broma que li faig jo al Lebron, de lo més heavy que he vist mai. Tal qual. Agafo el Lebron, estem borratxíssims, li poso una gorra que ens vam trobar al terra, de nen petit, i agafo el seu cap, el poso contra les meves parts i dic així m'agrada. Xupa-la. Amb la gorreta, com un nen de 3 anys. És que és heavy, És molt heavy. No me'n recordava, tio, d'això, És que són coses que al moment et semblen simplement per fer la gràcia, això és molt divertit, tal. Segon de l'ESO és un punt. Sí. Segon, tercer de l'ESO. Sí, no. Entre el grup d'amics, que també estava el Lebron, no? Estàvem tals, fèiem moltes bromes, com de que érem gais entre nosaltres, Però hem de pensar que aquesta escena era el nostre humor diari a l'institut, vull dir, això era una de les tantes bromes que fèiem normalment. De fet, jo recordo en el seu moment, l'ex del meu germà veiés la sèrie i va ser l'única persona que em va dir aquesta sèrie és homòfoba, aquesta sèrie és machista, aquesta sèrie és... Vale, les 400 coses que puguis dir. Tal qual, A veure, és veritat. És veritat. Sí que és veritat, també. Que érem bastant innocents en aquest sentit. I era tot, en plan, sudar la polla tot. Amazing. Amb la gorreta. Episodi 2, Tresor dels Dixons. Tu aquí no hi apareixes, suposo perquè en aquell dia... No podia quedar, segurament. És així de fàcil. En una casa un tesoro, atención. Pues és la notícia que hi ha un tresor a casa dels Dixons. Des d'un programa gravant tot això perquè se suposa que hi ha un tresor. A mi m'encanta perquè aquest episodi és una espècie de burla al sensacionalisme de la premsa rosa. Tots els periodistes acudeixen a Kansas Dixons i no els hi paren de fer entrevistes. Frase mitiquíssima. Mítica, sí. Toma tresor. Una clara evidència de que el tresor està per aquí. Tu, toma tresor. Soc ric, joder, m'he puntat. Som rics! Però Som un rics, percentatge- joder! I al final el tresor és fals, el Roger, que fa de periodista, al final et volia violar tu. Uf. I era tota una tapadera, una locura. L'episodi 3 apareix l'ex Santiago fent de l'inquilí. Em fa molta gràcia el primer crit que fa. Dixon! No és Dixon. No? És Dixon! Ah, Dixon. Amb accent, no? Dixon! Voleu violar a l'inquilí. Heavy. Heavy. Idees totes del director, nois. Aquí s'exposa molt aquesta faceta homosexual, això que està amagat. Però com la broma de la gorra, saps? Ja passada una mica de volta. Sí. Està l'inquilí dormint, no? I crec que és idea meva, d'anar a veure l'Àlex, comprovo que està dormint,
torno i li dic al Lebron que efectivament està dormit, que ja podem actuar. Què vol dir que ja podem actuar? A veure, explica'm-ho, Sonet, sisplau. Ell s'enfada. Ara us arruïnaré la puta vida, el meu sentit! Amb raó, l'Àlex comença a tramar el seu pla per vengar-se de nosaltres. Ens regala un cotxe. Què passa? L'Àlex punxa la roda i xoco i tinc un accident. I arriben allà i estàs tu. I el cotxe està pinyat. Sí. Però, escolta, la gent que estigui ara mateix veient això es preguntarà com vau fer això. Bueno, vam agafar el cotxe dels papes i el vam estrellar allà. En sèrio? Va sortir cara la broma. Portava un cotxe pinyat a la rotonda del sector 7 unes quantes setmanes i diem, cota tu, que aquesta és la meva. Trobem un cotxe semblant, casualment, flipa, casualment, vermell al costat de Casos Dixons i va quedar increïble! Sí, es veu superguai. L'únic que jo estic al seient del copilot, perquè a la finestra del pilot hi havia vidres allà, jo no em podia seure allà. I la del copilot estava, i dic, no, que em tallaré o alguna cosa, i no... Llavors em vaig asseure així com si hagués intentat sortir o alguna cosa després de l'accident. Sento el nom, però ja és massa tard. No, per què? Tenim una altra baixa, el Lebron, se'n va de la sèrie. Ell no tenia ganes de gravar. Des del principi era com, ho faig en gràcia i tal, però ja els últims episodis ja era com... Jo ho veia, coses així les sé detectar. Tu va parlar o alguna cosa? No, que va ser en plan... Us vau entendre, no? El camí ens vam entendre i ja està. Comencem el quart episodi sense ell, perquè l'enterra el Fernando. Collons! Hòstia puta! I tu qui ets? Jo que t'he trobat aquí al costat d'un cotxe i t'anava a enterrar i amb el teu amic. Què has fet amb el meu amic? Però que ho ha enterrat allà! Lebron! Tranquil. Em fa molta gràcia perquè tot i que tu tinguis l'accident, qui mor és el Lebron. Sí. Com continuarà la sèrie tras el Lebron que s'ha anat? O rumoreja, és un rumor o realment s'ha anat el Lebron? Tenim el Lebron, que coincidim amb ell a l'ESO, sobretot jo, bueno, tu també estaves. El Fernando sí que surt d'algú més teu, això. El conec més o menys igual que el Lebron, l'únic que amb el Fernando va haver que jo vaig repetir de curs a l'Insti i llavors vaig passar... Ell també és de la nostra edat, crec. Sí, és de la nostra edat. Pues van baixar els dos i clar, com al ser els dos repetidors, que no coneixem a tanta gent i tal, doncs ens vam ajuntar més. A l'Insti recordo que ens portàvem molt bé, teníem com el mateix humor i tal, i les classes es convertien... molt gracioses, la veritat. I allò es traslladava. I allò, exacte. Òbviament, a partir d'aquí vam començar a quedar també a la tarda, vam quedar amb tu també, d'això, i allà hauria sortir fàcil. Saps? Dius, 1.000 euros, jo com aconsegueixo jo ara 1.000 euros? Dius, i te'n vas cap allà. Què t'agrada més del Fernando? La seva forma de parlar català, tio. És espectacular. Sí, Mira, m'he apuntat unes quantes coses. Sí o no? Amic. Diu amic. Aquí és que meva! Seu amic! Meva! Quin cony? Quin cony? Quin cony és aquest? Tu en castellà dius, què conyo? Quan expresses exclamació, quin cony? A veure, quin cony? Invitat. Jo vinc invitat, però no va ser res! Ahir et veig. Això diu el Tatx. Pues jo me sento que tinc una amigueta. Jo també. Però no perquè ho diguis tu. Ahí te veo, no? Ahí te veo. Quin episodi és ja? 4. Episodi 4, aquí estem, al episodi 4 de la segona temporada. Llavors jo no vaig anar a tercer, no? És que m'he perdut un episodi, no? Llavors... El Fernando, primer cop gravant amb ell, saps que tenia una gràcia ja, només parlant, aquest home, amb el Tatxa, que arriba allà i està com a ocupa, i hi ha una conversa de vosaltres de 2 minuts, una conversa de besugos. I jo era com, segueix gravant perquè està sortint tot sol. I no paren, segueixen. Molts cops, rodant Casos Dixons, planos d'11 segons, en plan, dies això, tal, no sé què. Vale, perfecte, molt bé. I ara es veu... I aquell dia, per presa de plano, trèiem 2 minuts. El que arribaven a improvisar i allargar les escenes... És com que tampoc havies de fer gran cosa, perquè els posaves als dos i els hi deies, mira, hi ha aquest problema, i heu de dir això, i els hi deixaves un rato més i feien de tot. Jo tenia fresc i cremat aquests mobles que hi havia per la casa. Però que tu estàs boig? Estàs tocat de l'ala o què?
És la meva casa. I tu també estàs en tu salsa, cabron, allà. Jo allà no estava... No, no és la teva casa, no. No, la vaig pagar jo. Jo la vaig pagar. I el Lebron, que en pau descansi. Em sents? És la meva casa. No és la teva casa. Ai, que bonic, tio. Continuem, com? Jo vaig estar durant temps pensant que era el millor episodi de la sèrie. Fer, he tingut una pesadilla molt espantosa. M'importa una merda. Episodi 5, torna al Pol. Hòstia, no pot ser. Hòstia puta! Èpic. Comeback. Èpic, diria jo, I res, comparteixen paraules entre el Fernando i el Pol. Primer cop que hi ha una unió entre dos. I bueno, s'explica la història del que li va passar al Pol, realment. Que és que se'n va anar de Kansas Dixon, van anar a buscar una casa i tal. I hi ha una cosa molt xula aquí, que és que s'explica per què la vostra casa és rodona. Ah, sí? Sí. Surt un propietari d'una immobiliària, que sóc jo, i explico bàsicament que aquestes cases, les cases rodones es diuen en la sèrie, segons aquella escena, es van posar de moda en un cert temps. Durant tota la burbuja immobiliària tot això es va deixar de vendre, no? La gent no volia que estàs caro, no? I després el cul se'n va anar, no? El Pol s'instal·la al terrat i allà us comença a fer putades perquè l'odieu. De fet, al Fernando no li cau gens bé al Pol. El Pol el cau una mica malament, Jo vaig estar amb ell i és bon tio. Què collons és aquesta puta música? Collons, tio? Estem dormint, joder! Hi ha un flashback de la festa major. Això ho vam gravar a la festa major de Sant Martí Sarroca. Bàsicament vau matar una persona. No l'hem d'explicar mai a ningú. Ja ho sé, I ara ell et culpa a tu de que va ser tu el que la vas matar per vengança de que realment el Pol s'estava guardant tota aquesta vengança. De quan el vaig deixar abandonat pels fills. Ah, te la torna, aquí. Aquí me la torna doblegada, fins i tot, et diria. I vas a la presó. Important a l'episodi 6. Mor el Pol. El mata el Fernando. Per traicioner, segons diu ell. Una altra d'aquestes paraules que s'inventa el Fernando. Què collons has fet aquí? Què has fet? Pues el que tenia que haver fet. Matar-lo. Per l'enterrem, no, el que he fet. Va, t'explicaré. Matem a la gent com ens... Sí. És matar una persona, imagina't què és això. És el primer cop que es veu la ciutat de Sant Martí Sarroca. En cap episodi es veia el poble de Sant Martí com a tal. Perquè allò és una zona... Apartada, sí. Abre! Va fins a la presó perquè no pot pagar la fiança que es necessita per treure de tu. Aquí està l'últim episodi de la temporada 2 de Casa Senyors Dixon. A l'episodi final apareix quasi tothom que ha sortit a la sèrie. L'Uri, l'Aleix Barquero, el Roger Mora, surt el Lebron, l'Ayman, l'Alex Santiago. És a dir, fan un comeback tots els convidats que han sortit en tota la sèrie. Això és maco, Menys el... El Tatxa no surt. I el Pol no surt perquè es mor el seu personatge en l'episodi anterior. I ara, en diferència de l'episodi 5, a l'episodi 7... Va haver bastant de temps a l'episodi 5 al... Jo diria igual van haver-hi 2 o 3 mesos. Però fixa't que hi ha tanta diferència que surts amb el pèl a dalt, amb bràquets, se fixa que igual ja estàvem presentant una nova etapa de la teva vida. Sí, I just acaba Kansas Dixons. Me cago en la puta. Tindré que idear un pla per a aquests cabrons. Molts companys com el Pol, el Lebron, van passar, se'n van anar... Tot això com ho vas viure tu, de tindre grans canvis? Era l'únic que em quedava, tio. Però si tu eres... Sóc el real, L'únic nexe d'unió entre tota la sèrie. A part, evidentment, jo, el Sergi... Sí, clar. O sigui, com et sents podent dir... M'agrada, sí. Perquè tota la resta se'n van anar. Sí. Per què vas seguir? Bueno, m'agradava al final. Sí, sempre em reia molt, que al final això jo crec que és l'important. L'únic que sí que va arribar a un punt que igual ja no m'ho passava tan bé, no? Jo recordo de tu que als últims episodis ja no et feia tanta gràcia gravar. I el de sonet que porta com tota la puta sèrie sortint, en tota la sèrie sortit. Al final és una cosa que vam convertir de quedar un dia per la tarda fent conyes i tal. Però clar, què passa? Ja portàvem uns quants episodis i sí que és veritat que ja no ho veia tant com de passar-m'ho bé. Jo vaig decidir en plan acabar la sèrie. Acabar-la ja. Perquè tu també ho veies, no? Que no... Pot ser que hi hagi una
tercera temporada de Casa dels Senyors Dixons. Això la veritat és que encara no se sap, però no podem confirmar res, però algú estem passant. O sigui, quan van començar la segona temporada no sabíem si l'acabaríem o no. Però conforme anava avançant el rodatge, sí que ja quan l'acabàvem la temporada jo deia igual sí que serà l'última. I com sabia que era l'última, dic que perdem el sonet no ens ho podem permetre, saps? Això ja sí que seria canviar-ho tot. I s'acaba així, Xavi? No, ja continuarem gravant. Ara? Continuarem gravant. Avui està. Quan penjaràs el primer episodi? Passa. Al gener. Si acabarem la segona temporada, sí o sí, doncs fem-li un bon final abans de que s'acabi tot desgastant i acabi sent algú que no volem, saps? Exacte. O sigui, la sèrie jo crec que no podia quedar sense final. De fet, té un final apoteosis. Èpic. Final clar, això sí. Claríssim, perquè no poguessis dir... Exacte. El Morjuan es venga de que hagueu matat a l'Abderrahman perquè el mates tu. Que trist, És que és tristíssim al final. Sí. Super trist, o sigui, i super fora de tot el que és la sèrie de superbromes del rato. Tal qual, sí. S'han acabat les bromes. Ara què, xaval? És que la puta boca... S'ha acabat el bròquil. Jo vaig dir que hem de fer un final que flipes. Què és aquest puto soroll? Deu ser el microones. ¿Qué microones? Si no tenim microones. Explota Casa dels Senyors Que flipa, sí. És una locura. Primer cop que hi ha algú de pressupost, no? D'algú amb efectes especials i teòricament la casa a dia d'avui, segons el cànon de la sèrie, ja no està allà. Està destruïda. Si atines bé l'orella, quan hi ha l'explosió, sents la típica marca d'efecte que has de pagar per utilitzar-lo. En sèrio? Sí o no? T'ho prometo. En sèrio? T'ho prometo que si t'hi fixes... Buah, doncs no m'he fixat mai, ja m'he fixat. Molt sutil, és molt complicat. Amb cascos, no suposo. Sí, escoltar així detingudament. Les pantalles finals amb què passa amb els personatges. I la segona temporada s'anuncia l'especial de Nadal d'Andrei Productions i s'estrena del gener a l'abril. I l'episodi final s'estrena el 8 d'abril. Just coincideix amb la setmana que tenim el viatge a Madrid, de la meva classe, i s'estrena el divendres, just quan tornem. Com veus la sèrie avui? Bueno, l'he vist com un record, no? Un record maco de quan ens ajuntàvem. Clar, òbviament, no seguim ajuntant-nos els mateixos que... M'ha fet recordar, no? Moltes coses de moltes tardes i que ens ho passàvem molt bé en general. Al seu moment, com la veies, la sèrie? Crec que li creu com molta importància, saps? Típic, ho gravava... Ja sortirà, perquè a més tardaven en sortir els episodis. Sí, quan sortíem ho mirava i ja està, però sense més. Era com una cosa que teníem com que fèiem nosaltres i ja està, saps? En broma... Exacte, sí. Es penja a YouTube, però perquè ho veiem entre tots. Sí, per això mateix, sí. No anaves amb compte de res. YouTube era el oeste, no? El Far West. Podia fer que sortís de... No li donava, per exemple, la importància que li dono ara, no? Als records que m'aporta i tal. Clar, fa molt de temps que la van gravar, Gairebé 9 anys que vam rodar el primer episodi. Jo crec que una miqueta Casa dels Dixons és la precedent a Borratxera Paranormal, perquè el format de sèrie és el més similar, jo crec que hem fet. Jo aquesta sèrie la miro avui en dia. Sí, és veritat que totes les sèries d'Andrei Productions tenen punt d'identitat superclar, però aquesta, sobretot quan miro els primers 4 episodis, veig com uns còdics de llenguatge, de color, de personatges, de com ens expressem, del tot el que passa, claríssims. Ara mateix aquí et posi un plan, que no es vegi la Casa dels Dixons i et dic de què és això. I això és Casa dels Dixons. Segur, sí. Una sèrie que és el rulo del teu poble, que estàs fent com que viu gent allà. Ja, que és una casa habitada. I vosaltres, o sigui, tu, el Pol, el Lebron, el Fernando, després, tot el llenguatge que hi ha allà és super autèntic. Sí. Com et dic? Tu et dius Fernando? Fernando Dixon. No, Dixon no, perquè llavors serien germans. És igual. Som normal. Sí, però llavors el Lebron i ell què eren? Germans també. No eren gais. Cadascú que passa com heredar la casa, no? Fernando, el Lebron, també se'ls diu Dixon. Dixon, sí. La traducció Dixon... Pues cadascú que la tregui. T'ho has passat bé? M'ho he passat superbé. Doncs res, a vosaltres, moltes gràcies per assistir. Ens veiem en el pròxim podcast. Que vagi molt bé.
Adeu!